més endavant. És a dir, no és el resultat d'una acció exclusivament del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, sinó que és un pla que enmarca, que engloba l'acció de moltes unitats, no diré totes aquí perquè són moltes, moltes unitats departamentals de la Generalitat, del Govern, que conjuntament i transversalment posen en marxa les actuacions per mandat, com deia, per mandat parlamentari i en última instància del Govern. Consta de 164 actuacions, precisament l'última a la que feia referència la doctora Carme Borbonés en la seva intervenció inaugural, que és la creació de l'Observatori de la Pobresa, la Vulnerabilitat i la Inclusió Social de Catalunya. És un observatori que va ser creat precisament en aquesta actuació 164 i que és l'encarregat de fer aquests informes que avui estem presentant a tota la ciutadania, a vosaltres, i insisteixo doncs, que és un observatori que està format per tècnics del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i per investigadors de la carrera d'inclusió, investigadors i investigadores de la carrera d'inclusió social. Treball conjunt. D'acord. Mireu, els objectius generals d'aquest pla són la millora de la resposta, l'optimització dels recursos, la priorització de les accions, l'harmonització dels serveis i agilitzar la gestió. Com veieu, aquests són els objectius generals del pla. El pla, per tant, conté una sèrie d'actuacions, ja he dit 164, i moltes d'aquestes actuacions estan enfocades específicament i especialment a la millora dels processos, la millora dels processos de prestació i d'atenció. Com veurem més endavant en alguna altra diapositiva, una bona part de totes aquestes actuacions formen part d'una categoria que nosaltres hem anomenat a nivell analític de protocols. Una altra part important forma part d'una altra categoria que són programes. Però en definitiva, quan un analitza aquestes 164 actuacions, es troba sovint en moltes d'aquestes actuacions que es centren en la millora dels processos interns. Insisteixo que són processos que impliquen diferents departaments i diferents unitats. Sintèticament, el pla té un caràcter interanual, com heu vist, 2014-2015-2016. Combina mesures i o actuacions de resposta immediata amb altres actuacions més estructurals. Això és lògic, donada la immediatesa de l'impacte de la crisi que hem patit des del 2008-2009 fins ara, era necessari que algunes d'aquestes actuacions fossin actuacions d'urgència, és aquí les denominem de resposta immediata, mentre que d'altres actuacions tenen un caràcter més estructural. Tenen un caràcter més estructural perquè l'orientació general del pla, realment encara que es diu un pla de lluita contra la pobresa, no considera la pobresa i la vulnerabilitat com un fet puntual o com un fet conseqüència d'una crisi com la que hem patit, sinó que considera, la filosofia que hi ha darrere, considera la pobresa i la vulnerabilitat com a part consubstancial d'un ordre social, d'un sistema social determinat, que es pot modificar, que es pot canviar, que es pot millorar, etc. Implica, com hem dit, l'acció transversal i coordinada de diferents departaments, de diferents unitats. És un pla que es recolza i es recolza molt en entitats socials i també en empreses, és a dir, és un pla que triangula l'acció contra la vulnerabilitat i contra la pobresa en aquestes tres potes importants que d'alguna manera dissenyen, això jo podríem, avanço al final, dissenyant un model determinat de proveir benestar social. Si comparem el model català amb el model continental, amb el model nòrdic de provisió de benestar social en termes generals,
podríem dir que el model català doncs, es basa en aquesta triangulació i per tant això és una qüestió que la podríem discutir si voleu també a la tarda en els grups. Jo penso que efectivament existeix un model i una evolució d'un model català diferencial a altres models. Us avanço que des del meu punt de vista i analitzant les dades estaríem en un trànsit d'evolució entre un model mediterrani i un model meridional cap a un model continental, però sense abandonar algunes qüestions fonamentals del model mediterrani, per això, com us dic, no entrarà en profunditat, ho podem discutir a la tarda. Molt bé, proposa mesures cap a la racionalització sistèmica, accentua actuacions centrades en l'eficàcia i en l'eficiència del model, d'ahir que comentava que una bona part de totes aquestes actuacions tenen a veure amb l'anàlisi dels processos internos, representa un compromís de país i, per últim, com veieu ahir, representa un enfocament de predistribució i de redistribució. Encara, des del meu punt de vista, encara el pla està massa ancorat en la lògica de la redistribució, però ja comencem a veure diferents actuacions i com aquestes actuacions s'instal·len en aquesta lògica de la predistribució, és a dir, l'actuació ex ante i no l'actuació post. L'actuació abans de que s'origini la pobresa, la vulnerabilitat, en línies generals, i no actuar un cop que tenim identificada la pobresa i la vulnerabilitat. No esperar a que es produeixi vulnerabilitat, a que es produeixi pobresa, sinó actuar abans. Aquesta és la lògica redistributiva a la qual faré referència més endavant. El pla i en general el sistema de provisió de benestar català té uns reptes a futur que ja als quals ja s'han fet referència aquí, tant el francès Iglesias com el francès Valls i en les intervencions. Un d'ells és l'increment de la demanda de serveis socials. Propers anys tindrem un increment important de demanda de serveis socials, bé per dependència, bé per longevitat, bé per diferents circumstàncies. Un problema de finançament del sistema de benestar. Tenim, d'una banda, problemes de finançament del sistema de benestar perquè encara no sabem com finançar tots els serveis presents i a futur. El model de finançament ha de ser un model exclusivament impositiu, que vingui dels impostos, ho ha de ser d'una altra manera, i després tenim un altre problema de finançament doncs, que jo crec que és per tots conegut i el que s'ha fet també referència, doncs, que no tenim prou diners, no podem tenir prou diners per finançar el nostre propi sistema de benestar. Nosaltres hem fet simulacions, això ho vaig presentar en un altre conferència fa ara uns dies en la qual també estava el secretari general, i per reduir la pobresa a nivells més o menys de Finlàndia, partint de percentatges de pobresa molt similars a les de transferències, nosaltres ara mateix necessitaríem injectar al sistema al voltant de 15.000 milions d'euros. I aquesta xifra sembla que us sona a tots una mica, no? Sembla que és no la portava jo així a propòsit, però necessitaríem 15.000 milions d'euros i estaríem parlant d'una taxa de pobresa a Catalunya d'aproximadament 10,3%. Això ens situaria entre els tres països europeus amb menys pobresa de tota Europa. Tenim problemes de finançament, tenim problemes de la millora de les prestacions i serveis, també fa referència aquí el Francesc Iglesias del matí, vaig una mica més ràpid, i després jo sóc dels que penso que hem d'anar cap a un enfocament, com deia abans, més de predistribució, sense abandonar lògicament la redistribució. Això no estic dient que la redistribució sigui negativa, no, el que passa és que la redistribució té costos econòmics molt, molt, molt potents. I no només costos econòmics molt potents, sinó que té costos humans molt potents. I per dues vies.
perquè la gent ja està molt fumuda quan la tenen, això és cert, i en segon lloc perquè els professionals podem cremar-los en situacions extremes d'atenció. És a dir, hem d'intentar trobar un enfocament o anar implantant un enfocament que tingui una pota en la redistribució, però que tingui una pota en la predistribució. És a dir, avançar-nos a les problemàtiques socials. Per què? Perquè tenim molta informació, molta investigació feta a nosaltres, a nivell europeu, Alemanya, Anglaterra, Estats Units, hi ha molta informació, molta investigació que ens està dient on podem actuar per evitar problemes de cronificació, problemes de pobresa, problemes de vulnerabilitat, etc. Veig-se, 0-3 anys és fonamental, fonamental per començar a corregir retards cognitius en determinades capes poblacionals. 0-3 anys. Això seria una lògica predistributiva. Eficiència dels mercats, en l'oferta pública competitiva, en el sistema de relacions laborals inclusiu, no s'ha d'oblidar això, en l'equitat de gènere i en la fiscalitat progressiva i justa. En l'equitat de gènere ja ha fet esment el francès Valls. En la hipòtesi d'autonomia personal, nosaltres tindríem més d'un 40% de les dones del nostre país la tindrien en situació de risc de pobresa, si exclusivament depenguessin dels seus ingressos. El que passa és que quan viuen en unitats familiars, la renda s'afegeix, se suma. Molt bé. El pla, com deia, són 164 actuacions dividides en 4 eixos, més un eix prioritari, que respon una mica al disseny del 2013 d'allò que s'estava veient en aquell moment sobre pobresa, sobre vulnerabilitat. I fixeu-vos que en l'eix prioritari és infància i adolescència. Llavors era quan es parlava d'urgència alimentària, d'una pobresa infantil desbordada, etc. etc. Des del meu punt de vista, d'una manera exagerada, podíem també discutir-ho, però d'alguna manera fixeu-vos que el pla en aquell moment es fa ressò d'aquesta idea de que la pobresa fonamentalment és una pobresa infantil. I no és cert això. O això s'hauria de matitzar, millor dit. No és que no sigui cert, això s'hauria de matitzar. Perquè com deia Francesc, en l'exposició de les dades, la pobresa infantil és una pobresa induïda. És una pobresa sobrevinguda. És perquè els seus pares, els seus progenitors són pobres. I això té a veure amb el mercat de treball, amb les condicions laborals, amb prestacions per a determinades persones, etc. etc. D'acord? Tot i així, evidentment, tenim un problema que és de pobresa infantil. Això no és indubtable. Ahí tenim els eixos i els objectius estratègics, que són 13. Alguns dels eixos molt centrats en temes també emergents que han sortit en aquests anys, com per exemple el tema d'habitatge, el tema de pobresa energètica, és l'eix 3, en el qual l'acció de govern ha estat molt important, i veureu després algunes dades que hem seleccionat, el tema ocupació, eix 2, i el tema 1 de cobertura de necessitats bàsiques, que és l'eix que enmarca, que engloba el major número d'actuacions que són d'aquestes d'urgència a les quals dèiem abans, no? Aquestes actuacions que hem de posar-les en marxa ràpidament perquè si no la gent la deixem absolutament desprotegida, no? I un dels eixos en els quals el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies té més importància. Molt bé. No ho he dit, però ho dic ara, estic molt content, molt satisfet de la resposta de les diferents unitats de la Generalitat. És el primer cop, deixeu-me dir-lo d'aquesta manera, és el primer cop que es fa una fotografia aèria. Dic aèria perquè encara no hem aterrat, estem després en una segona fase, una fotografia aèria de tota l'acció de govern en la lluita contra la pobresa contra la pobresa i contra la vulnerabilitat. És el primer cop que es fa això, el primer cop que el govern
sistemàticament, conjuntament, reporta, en aquest cas, a la càtedra d'inclusió a través de l'observatori, dades concretes sobre beneficiaris, sobre pressupost executat, sobre pressupost inicial, sobre abast territorial. És la primera vegada que estem fent això. I, per tant, el mèrit no és de la càtedra, el mèrit és de l'observatori, és d'aquesta comissió tècnica en la que estem formant, és una petició del propi departament, perquè el departament, la Generalitat, el govern, es dona compte, efectivament, que és necessari tenir una fotografia per poder després prendre decisions. Hem obtingut informació del 85% de les actuacions. Això és molt elevat. Això, els sociòlegs, sabem una mica quan fem peticions per internet d'informació, i això és molt elevat. No hem rebut informació de 10 actuacions, suposadament 6,1. Hem rebut informació d'actuacions, però sense informació, perdó, en 11 casos, i aquí alguns d'aquests casos és perquè o bé les actuacions no s'han posat en marxa o bé perquè han desaparegut, i de les que sí que sabem que han desaparegut han estat 4. Que han desaparegut vol dir que han estat assumides, incardinades en una altra actuació. Per tant, aquest és el panorama. El repartiment per departaments, doncs el veieu ahir, 47% de les actuacions corresponen al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, i després un 9,8% de les actuacions al Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge. Aquesta també és una dada significativa, no?, de la participació de la Generalitat. Això no vol dir, doncs, que els departaments que tinguin menys actuacions fan una feina menor, ni molt menys, No vol dir això, sinó que, lògicament, com no podria ser d'una altra manera, el Pla de Lluita contra la Pobresa, doncs, el lideratge d'aquest pla, evidentment, doncs, corre a càrrec del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, i tenim la distribució. Després tenim una altra dada que per a nosaltres és important, tot i que és una dada indicativa, és el grau de satisfacció amb les actuacions dels tècnics i de les tècniques. Això és important també que ens diguin. Les tècniques i els tècnics que estan darrere d'aquestes actuacions i que ens donen informació, del grau de satisfacció amb l'acompliment. A vegades prenem dades i preguntem als usuaris, als beneficiaris, sobre el grau de satisfacció, però ens oblidem sempre de la gent tècnica, de la gent que està treballant, no? I per a nosaltres era important. Per al 32% de les actuacions és bastant favorable, i el 29,88% és molt favorable. Això vol dir que la immensa majoria de les actuacions s'han fet 2015 i s'han fet 2016. Algunes no s'han acabat. D'algunes no tenim dades encara, perquè ara, ja ens ho diuen, ara a finals del primer semestre us podrem donar les dades d'aquestes actuacions per un decalatge de temps només. Però en realitat, com veieu, hi ha un grau de satisfacció molt gran. Aquí tenim la distribució pressupostada executada per departaments. Ahí teniu també, com no pot ser d'una altra manera, doncs, la importància del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies en la distribució percentual del pressupost de tot el pla, seguit del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatges. Fixeu-vos que a nivell de pressupost executat és més important, creix el pes d'aquest departament, de Governació, Administracions Públiques, respecte al pes que tenien les actuacions. Per això deia, doncs, que el fet que un departament no tingui tantes actuacions no vol dir, doncs, que no faci una feina important. I hi tenim la distribució també del Departament d'Ensenyament, que fonamentalment actua en aquell eix primer que hem vist d'infància i d'adolescència, el Departament d'Ensenyament. Ahí teniu aquesta distribució. Més coses. La distribució dels pressupostos executats per eixos del pla, bàsicament infància i adolescència, en segon lloc, i en primer lloc, cobertura i necessitats bàsiques. Per què? Perquè encara el pla està pensat, com deia abans, amb una lògica de redistribució. Insisteixo, no, que no s'entengui d'aquestes paraules que s'està en contra de la lògica redistributiva, ni molt menys.
ni molt menys, sinó que és una lògica que actua a curt termini, treu de la pobresa i redueix desigualtat a curt termini, però a llarg termini tenim bastants evidències que aquesta lògica redistributiva no afavoreix la inclusió i no redueix la desigualtat social, el que nosaltres esperàvem. I a més, un altre factor a tenir en compte, i no és menor, la lògica redistributiva, si només deixem l'acció social en la lògica redistributiva, crea resistències. Perquè la lògica redistributiva bàsicament està fonamentada i basada en els impostos. I per tant això s'ha de tenir en compte també. S'ha de tenir en compte. Ahí teniu la distribució del pressupost executat i teniu la distribució del pressupost executat per objectius. Fixeu-vos en l'objectiu 6, millorar i ordenar el sistema d'ajuts. Fixeu-vos que hi ha una part important que es dedica a això. Un altre cop tornem a parlar de reordenació, de protocols, de programació, d'anàlisi interna, s'està fent. Després tenim un 12,73%, estava mirant del 2015, mirem les del 2016, 16,82% l'objectiu 10, manteniment de l'habitatge. Per això us deia, l'acció de govern s'ha centrat molt en aquests anys en tot el que afecta a la pèrdua de l'habitatge, al manteniment de l'habitatge, etc. I en l'objectiu 1 i en l'objectiu 2, que són protecció dels infants i adolescents i serveis educatius inclusius. Actuacions segons àmbits concrets, aquí en aquesta diapositiva, després he vist que estan en castellà, perquè això ho vaig explicar amb això en algun moment determinat, d'aquest mes us hi s'ha colat, no passa res, l'entenem tots perfectament, no? Doncs, aquí veieu que hi ha 196 actuacions. No havia dit que hi havia 164, sí, hi ha 164 actuacions, el que passa que algunes d'aquestes actuacions comparteixen àmbits. Nosaltres les hem codificat en diferents àmbits. Una pot ser perfectament, si fem una programació específica per a joves i ocupació, que és de formació, per tant, a l'àmbit de la formació i a l'àmbit de l'ocupació. Per això aquí surten 196 actuacions. És una múltiple resposta que diem en sociologia. Ahí veieu la gradació, educació i formació 15,3. En aquestes d'educació i formació hi ha algunes d'aquestes actuacions que són d'aquesta lògica predistributiva a les quals feia referència. 14, el 15% pràcticament de habitatge, pobresa energètica i aigua, 13% ocupació i atur, el 12% la inclusió social i participació comunitària, l'últim és, que és l'eix relacional, que és molt important també, 11% econòmics i sosteniment de la renda, 8% alimentació, etcètera, etcètera, després necessitats bàsiques, serveis socials, salut, justícia, mobilitat, altres, autonomia i oci. Fixeu-vos en el cas de mobilitat, 2,6% de les actuacions, però les actuacions de mobilitat, després crec que hi ha alguna altra diapositiva, tenen un impacte enorme sobre la redistribució i la igualtat. La mobilitat física té un impacte enorme i, com veureu, hi ha una quantitat elevadíssima de diners que es destinen a la mobilitat. Per què? Per evitar la reclusió social, la reclusió residencial, en barris, en zones determinades que són en una determinada tipologia social. Molt bé. Aquí veieu la distribució de les actuacions del pla segons grans àmbits i veieu que els protocols es porten pràcticament el 26% de les actuacions, programes 42%, els programes són accions bàsicament concretes. En aquests programes hi ha una part significativa de programes conveniats amb entitats i amb empreses privades. Després tenim prestacions, 14 ajuts socials, que són bàsicament prestacions i ajuts socials, no només ajuts i prestacions monetàries, fonamentalment sí, però també són ajuts i prestacions en espècie.
com per exemple els títols de viatge, de mobilitat. Nombre de persones cobertes. Aquesta cifra és important. Hem baixat el nombre de persones cobertes una mica. El gràfic està una mica distorsionat i sembla doncs, que és molt més la caiguda. No? Aquesta és una de les trampes de l'estadística. Jo no podia haver canviat, però no he volgut canviar-lo. Si veieu que són 2.979.000 i després aquí 2.950.000. Això és lògic. És lògic i està en concordància amb les dades que estem dient de treballada de la pobresa i de millors indicadors en aquests anys. Això no és una dada, això no és una dada negativa. Recordeu el que ha comentat el rector aquest matí. L'esperança seria que vosaltres us quedéssiu sense... No que us quedéssiu sense feina, no he dit això, sinó que deixés de ser la vostra feina tan important, no? En aquest sentit. No? Perquè això voldria dir que se solucionen els problemes. No? Bueno, s'ha produït. Tot i així, tenim 2 milions, quasi pràcticament 3 milions de persones que han estat cobertes. Això no vol dir que dels 7 milions de persones que té Catalunya hi ha estat 3 milions de persones cobertes, eh? Sinó que algunes d'aquestes persones són multibeneficiàries. Eh? Per tant, això és una dada bastant impactant. No? Això és una dada doncs, que a vegades és necessari repetir-la quan se senten certs discursos de que l'acció social és minsa, l'acció social no sé què, vull dir tal, ja m'entenem què vull dir. Nombre d'entitats implicades en les actuacions, 59.000 i 67.000. I aquí es veu la força que té aquesta triangulació, tercer sector, entitats, aquí també hi ha empreses, aquí no només hi ha, només és tercer sector, la societat civil, en el compromís per benestar social del país. No? Estem parlant de 67.000 entitats. El nombre de contractes implicats en les actuacions ha passat de 930 a 863, un número també substancial de contractes, com veieu. El nombre de convenis, 24.000, pràcticament 25.000 a 16.000. Perdó, això és el nombre de personal, més saltat el nombre de convenis, el nombre de personal format. Nombre de personal de l'administració format, 25.000 a 16.000, també és un nombre molt important. Nombre de convenis, aquí tenim 768 a 1.295. I aquí aquesta dada mostra un altre cop la importància de les entitats del tercer sector en la provisió de benestar social. I un resum que veieu aquí dels impactes generals, nombre de persones, com he dit abans, nombre d'equipaments, nombre d'entitats, ja ho hem dit, nombre de contractes, nombre de personal format. I després al final teniu nombre de centres educatius que han participat en aquestes actuacions, 483 i 388. Nombre de centres educatius que han participat en alguns programes específics per a detectar, acompanyar nois, noies, adolescents en situació de risc, de pobresa, etc. Nombre de plans d'inclusió social, 42, i nombres de plans de ciutadania i migració, 102, 104, que s'han posat en marxa i que tots pertany a aquest eix final, que és l'eix relacionat. L'acció del govern, l'acció de totes les unitats del govern implicades, ha estat una acció, com he dit abans al principi, redistributiva a nivell territorial. Molt transversal a nivell territorial, tot i que algunes de les accions, això només és un exemple, algunes de les accions estan focalitzades en alguns determinats municipis, ajuntaments o zones específiques, per diferents motius, per diferents característiques. Aquí veieu, per exemple, l'ampliació de l'oferta formativa adreçada als joves més grans de 16 anys, que no han assolit objectius d'educació secundària obligatòria, on s'ha desplegat fonamentalment.
aquests mapes són d'elaboració pròpia a partir de les dades que ens faciliten les diferents unitats de la Generalitat. No sé si es veu bé. I aquí veieu l'àrea metropolitana ressaltada i les diferents i els diferents municipis on s'ha arribat a realitzar aquesta actuació. Una altra actuació que tenim és la de promoure serveis d'alimentació d'urgència pública o d'iniciativa social. Més de 17 milions d'àpats al 2015. I ahí està bàsicament la distribució on s'ha fet aquesta actuació d'urgència, si es pot parlar d'aquesta manera, alimentària, d'iniciativa pública i d'iniciativa social. Una altra actuació que tenim és la de seguir implementant els plans educatius d'entorn. Ahí veieu també com s'ha desplegat pràcticament per tot el territori català. La de donar suport a la conversió d'hipoteques en lloguer social s'ha concentrat, com veieu, també molt en l'àrea metropolitana i en les àrees metropolitanes de Tarragona, de Girona i de Lleida. Bàsicament en totes les capitals veieu on s'ha desplegat aquesta conversió. Aquesta és l'actuació 128. Us estic mostrant només algunes actuacions a modo de resum. La implementació de projectes de suport als territoris amb més necessitats de reequilibri territorial i social, concretament el 2015 s'han fet 117 projectes, el 2016 121 i, com veieu, també doncs, una distribució territorial molt important. El desenvolupament de programes específics de formació adreçats a joves de menys de 30 anys per a l'obtenció de certificats de professionalitat o de mòduls. Llavors, això ha tingut un impacte en 28.068 joves 2015 i en 31.134 2016. Per tant, quan parlem d'acció social, quan parlem d'acció del govern, estem parlant de xifres molt grosses. D'acció social del govern amb entitats, amb centres educatius, en aquest cas, etcètera. Una acció conjunta. Impulsar acords entre l'administració local, la Generalitat i les entitats bancàries. Doncs, aquí teniu el mapa, com també s'ha disseminat molt pel territori. El nombre d'habitatges provenents de les entitats financeres o la Sareb en lloguer social ha pujat de 859 l'any 2015 a 1.825 l'any 2016. És insuficient, ja ho sabem, però veieu que la dinàmica és molt important. I així podríem anar, aquests indicadors territorials són molt visibles perquè són els que bàsicament es concentren en determinades zones del territori. La majoria dels indicadors són d'abast de tota Catalunya, però fixeu-vos també en altres dades que jo crec que és interessant que la ciutadania les conegui. Fixeu-vos en la primera, A26, l'actuació. Ampliar la prestació d'accés gratuït a activitats, serveis i punts d'accés públic a internet en els equipaments culturals del Departament de Cultura. L'any 2015 s'han beneficiat 262.169 persones, bàsicament joves i adolescents. Una mitjana, del 2015-2016, de 257.000. L'A35, la de promoure serveis d'alimentació d'urgència, etc., com he dit abans, nombre de persones que han rebut aliments per part d'entitats socials, 1.700.000 persones directament, a banda dels àpats que hem dit abans. Fixeu-vos en aquesta data també molt important, jo crec que és interessant que es conegui. A45, mantenir el caràcter universal de l'atenció sanitària per a aquelles persones
que no tenen dret. Que no tenen dret per les circumstàncies que tothom sabe. Bé, doncs, a Catalunya, la població exclosa d'atenció sanitària i que ha rebut atenció sanitària ha estat de 185.447 persones l'any 2015 i el 2016 de 137.000 persones. Això vol dir doncs, que nosaltres tenim un gruix important de persones que no tenien accés sanitari i no les hem deixat de banda a l'hora de prestació sanitària. L'eliminació de barreres que impedeixen tornar a cobrar la renda mínima d'inserció, per exemple, de forma immediata una vegada finalitzada l'ocupació temporal de manera que s'estimuli la inserció laboral. 3 de cada 4 persones que estaven en aquesta situació, 3 de cada 4 persones han estat beneficiàries d'aquesta eliminació d'aquestes barreres. Nombre de persones beneficiàries de pensions complementàries de pensió no contributives, 43.000. En número són 44.000 pràcticament. Total de beneficiaris en diferents prestacions, del fons d'assistència social, d'ajuts assistencials, etc., 78.000 l'any 2016. Ha baixat també la cifra una mica. Bon senyor. No és un senyal de manca de cobertura, és un senyal de que les coses han millorat. Altres dades, i estic acabant. El manteniment del nivell de cobertura de serveis d'ajuda a domicili. Hores, 3.700.000 hores. 2016. El que us comentava, l'A86, mantenir la tarificació social en el sistema de transport públic. Número de viatges. 107 milions de viatges només àrea metropolitana de Barcelona. Camp de Tarragona, ja que estem aquí, 740.897 viatges, mobilitat. Nosaltres que estem aquí a Tarragona i coneixem una mica bé la radiografia d'aquesta ciutat, coneixem bé com està distribuïda, tant residencialment com socialment, i que és molt important aquesta mobilitat. Molt bé. Uns breus apunts finals. Aquí diem que l'acció cada vegada més coordinada entre administracions, societat civil i empreses a l'hora d'afrontar les problemàtiques de vulnerabilitat, això és el que estem observant en les actuacions, un cop, no en el disseny de les actuacions, un cop que ens envien les actuacions les diferents unitats, observem la participació d'aquesta triangulació a la qual feia referència. Catalunya està en el camí de definir encara el seu model de protecció social. Els indicadors que tenim ara el podríem situar en evolució, que feia referència abans, des d'un model meridional, mediterrani, cap a un model continental. Amb això no estic dient, tampoc tenim ara prou dades com poder afirmar, necessitem temps, necessitem evolució, necessitem més anys. Però això no vol dir doncs, que nosaltres evolucionem cap a un model continental, austríac, alemany, belga, estem parlant d'aquests països bàsicament, i abandonem el model mediterrani. Per què? Perquè el model mediterrani, la família té un pes fonamental, etc. I jo sempre dic, en el model nostre de benestar social, doncs, que és escàs en quant a despesa social o inversió social, m'agrada més parlar d'inversió social, no de despesa social, la família té un paper a dir, les entitats tenen un paper a dir. És a dir, hem de ser capaços de crear un model sense deixar pel camí aquelles coses que consideren que són interessants i que són bones. I de fet el model continental, el model alemany, ja és un model també que té una part familista important. No és el model nou. Bueno, aquesta és una reflexió ja quasi per a la tarda, no? Perquè el debatem entre tots. Tercer, és necessari incrementar els recursos de protecció social per apropar-nos a les societats europees més garantistes. Ara no tinc aquí les dades, però l'altre fa uns dies vaig poder presentar un índex sobre el qual estem treballant i m'havia posat el despertador l'alarma per acabar.
Fixeu-vos, nosaltres partim de pobreses abans de prestacions molt similars als països nòrdics. Us poso l'exemple de Finlàndia. Pràcticament partim de pobresa similar a la de Finlàndia, nosaltres, sense prestacions socials. Catalunya, Finlàndia està pràcticament al 42-43%. Ells destinen diners a les prestacions socials, tota la seva acció de prestació de benestar social redueix la pobresa. Ara estigui una miqueta per sobre, jo crec que és un 13-14%, potser si no me corregeixes, i nosaltres la situem en el 19%. Ara hem tingut el 20, el 19%. Però és que ells, el que he dit abans, inverteixen 15.000 milions més en prestacions i en benestar social. Quan nosaltres fem la ràtio de com reduïm la pobresa amb els recursos que tenim, som més eficaços que els finlandesos. Ja sé que això no ho he sentit mai. Nosaltres, perquè el que sentim és que els finlandesos redueixen més la pobresa, i és cert que redueixen més la pobresa, i els suecs, i els secs, i els hongaresos redueixen més la pobresa que nosaltres. Però nosaltres, amb els diners que tenim, amb la inversió que fem en benestar social, comparativament reduir més la pobresa que els finlandesos. Per tant, si, insisteixo, si nosaltres tinguéssim aquests 15.000 milions addicionals, penso que estaríem parlant, i els destinéssim a això, i els destinéssim a benestar social, lògicament. Això, sí, evidentment, clar, lògicament. I no els destinéssim a altres coses, a fer circuits de fórmula no sé què i coses d'aquest tipus, no? Si els destinéssim a això, doncs podríem reduir la pobresa substancialment. I per últim, important, doncs, és evolucionar cap a un enfocament més de lògica predistributiva, com us comentava abans, i no tant de redistribució, encara que aquesta no s'ha d'abandonar. I amb això ja acabo. I aquí hi ha una fórmula, que és la de... La fórmula aquesta me l'he inventat jo. Bueno, no és que m'he inventat, sinó que la poso així en forma de fórmula, doncs perquè em feia gràcia, que és HHR. També podia ser un factor multiplicatiu 2H més R, no sé, podia ser així, no? Però bueno, això fa referència a tres... al James Heckman, Premi Nobel d'Economia. El James Heckman parla d'economia, el Jacob Hacker parla des del punt de vista de la ciència política, i el John Rawls parla, lògicament, des del punt de vista de la filosofia, no? I tots tres estan a favor d'invertir la lògica de la provisió de serveis i de benestar des d'una lògica redistributiva a una lògica més predistributiva. Fixeu-vos, James Heckman diu que la redistribució contribueix a reduir la desigualtat social al curt termini, però no a millorar la mobilitat i la inclusió a llarg termini. La mobilitat social fa referència aquí, a la qual feia referència el Francesc Iglesias aquest matí. La predistribució a la llarga és més efectiva perquè promou l'eficiència econòmica i el capital humà. A la llarga, la predistribució redueix substancialment els diners que ha de destinar l'estat del benestar clàssic per a la correcció de les desigualtats. Perquè al final estem actuant sobre processos finalistes. Fem beques per als universitaris perquè puguin venir a la universitat, lògicament, això s'ha de mantenir, però no actuem en els primers anys 0-3 o en els primers anys fins als 11 anys, que sabem ja que és on se genera el major retard cognitiu i no per qüestions d'incapacitat psicològica, sinó per qüestions de reforç. Per tant, si invertim abans socialment, ens estalviarem després segurament les beques posteriorment. Jacob Hacker, els decisors polítics que aspirin a introduir, aquí ja tenim uns quants decisors polítics, aquí en la primera fila, això va per vosaltres, Xavi, això va per vosaltres, sí que fes cas del que estic dient. Els decisors polítics
que aspirin a introduir reformes han de centrar-se en una distribució més igualitària del poder i dels recursos econòmics abans que el govern recapti impostos i proveeixi de serveis i transferències. Això és molt important. Una confiança excessiva en la redistribució provoca reaccions negatives i incrementa l'oposició als impostos. I en tercer lloc, Rawls, és més conegut, potser, aposta per la democràcia de propietaris. A mi la veritat és que no m'agrada molt aquest nom, però bueno, a l'home li agrada i ja està, i el respectem, no? Està bé. Democràcia de propietaris, què vol dir? Fixeu-vos què vol dir. Diu, impulsar la idea de la societat com un sistema just de cooperació entre ciutadans lliures i iguals. Per tant, des de l'inici, abans, la societat ha de proveir dels recursos productius necessaris perquè puguin ser membres plenament cooperatius de la societat. I aquí és on s'emmarca una de les accions, jo crec que serà exitosa, que és la de la renda garantitzada, a la qual fèiem referència abans. Actuar abans que es cronifiquen els problemes de vulnerabilitat i de pobresa. I amb això acabo la meva intervenció i si voleu fer alguna intervenció i si no, doncs tanquem l'acte i ens anem. Moltes gràcies. Si voleu algú intervindre o fer, sí. I la vostra...